Bon dia, esta és la parada de l'autobús en l'Hospital General i ara veurem el recorregut sencer que cal fer per arribar a la parada del metro. Com podeu veure, així està ple de cotxes i aquests cotxes són els que dificulten que l'autobús pegui la volta, l'autobús llançadera, fins a Xirivella altra vegada. Anem a veure el recorregut que ens toca fer. I ara arribem al segon pas de zebra, que per sort està en verd. No va ser així, tornem enrere, perquè la conselleria s'ha donat compte de l'empastre que ha fet i ha modificat. Ara els autobusos paren a l'altra banda. Per tal de facilitar a la gent que accedisca al metro, estem dificultant a la gent que ve a l'Hospital General el que puga parar en la parada més propera. Ara veurem el trajecte que ha de fer una persona que vinga a l'Hospital General amb l'autobús llançadera. Estem a la parada del metro de l'Avinguda del Cid. En esta parada l'autobús para enfront de la boca del metro i tenim moltes més freqüències de convois al centre de València o a qualsevol altre punt de Metro València. Reclamem que la llançadera de l'autobús arribi fins a aquest punt i no entenem per què ni la conselleria ni el senyor Michel Montaner contesten a les nostres preguntes de per què no ho fan o si hi ha alguna justificació tècnica que encara no ens ha arribat. Seguim treballant per Xirivella, seguim treballant per un transport de qualitat. M'acompanyeu a la boca del metro? Vinga, anem! Hauríem baixat així en l'autobús, entrem en la vorera, això ja és la boca del metro. I voilà, senyors i senyores, ja estem en el metro.